President, fer pinya per fantasies polítiques és enormement perjudicial. Mentre vostès retallen i retallen plantilla dels hospitals, ambulància, serveis d'urgència, centres d'atenció primària, llits hospitalaris, els metges adverteixen que està morint gent per culpa d'aquestes retallades que vostès estan provocant. Amb estat propi podríem doblar el pressupost en salut que destinaríem al benestar dels nostres ciutadans. Quina proposta té vostè, senyor Artur Mas, per evitar aquest robatori fiscal que pateixen els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya? Esperem que sigui la independència política del nostre país i que no sigui la quimera i la fantasia del pacte fiscal, perquè amb qui s'ha de pactar aquest pacte fiscal ja li han dit que no. Li ha dit el Partit Popular, li ha dit el Partit Socialista Obrer Espanyol, li ha dit la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, li han dit els experts que participen de la comissió d'anàlisi d'un concert econòmic per a Catalunya. Avui el pacte fiscal no és viable, senyor Artur Mas, perquè hi ha un atac frontal a aquesta proposta política per part de l'Estat espanyol. Tots els actors polítics amb els qui es pot pactar això ja li han dit que no. Davant d'això, fins quan? Fins quan, senyor Artur Mas, hem de fer durar el patiment dels ciutadans de Catalunya? Quantes morts més haurem de lamentar, senyor Artur Mas, amb unes retallades a la sanitat que els metges ja li estan advertint que està provocant? No ho diu el nostre subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència. Li estan dient els experts sanitaris que estan fent hores, que estan treballant gratuïtament els quiròfans del nostre país per salvar vides, i ho han de fer gratuïtament perquè no tenen recursos econòmics per part de l'administració per poder fer la seva feina amb garanties. I això és un drama nacional, això és un drama nacional que avui està patint el nostre país mentre l'Estat espanyol s'està emportant 60 milions d'euros diaris del nostre país. En un dia no caldria retallar els sous del personal de l'ICS. Amb un dia d'espoli fiscal, que recuperéssim, no caldria retallar els sous al personal de l'ICS. Amb dos dies podríem, senyor diputat, se li exhaurirà, no haver de retallar els serveis d'urgència dels CAP. Fumar mata, senyor Artur Mas, però Espanya pel camí que anem també.